l'exili, el MUME, és un museu dedicat a l'exili republicà fonamentalment, però no només és això, sinó que també és un museu en el qual també es vol tractar el fenomen de l'exili d'una manera general. A banda de tenir aquesta exposició permanent, que és una exposició permanent que el que fem és sobretot també promocionar-la de cara sobretot a donar-la a conèixer i fer activitats amb escoles i instituts, sobretot perquè el museu té una voluntat també molt pedagògica, clarament educativa. Alhora també el que fem és que el museu sigui viu, que sigui dinàmic, i el que fem és tenir una programació d'activitats temporals que solen reforçar aspectes concrets de l'exili republicà, moltes vegades, o aspectes relacionats amb la guerra civil o el franquisme, etc. I alhora també hi ha com una altra línia que té en compte també altres realitats d'exili, altres realitats de conflictes. Per exemple, hem fet exposicions sobre els desapareguts a l'Argentina, sobre la guerra de Bòsnia, sobre el conflicte Israel-Palestí. I llavors també un altre vessant que considerem interessant és no només fer exposicions de tipus històric, temàtic o documental, sinó també incorporar el vessant aquest més artístic. A vegades també en relació directa amb l'exili republicà. En aquest sentit el que hem fet, per exemple, és recuperar artistes que van patir l'exili i que van passar pels camps de concentració i del seu pas en els camps de concentració en van deixar constància a través de la seva obra. Treballem amb la idea aquesta més territorial, en el sentit que el museu no s'acaba aquí, en el mateix edifici, sinó que juntament, per exemple, amb el Consell Comarcal el 2009 van senyalitzar un seguit de llocs en els quals hi tenen presència 17 municipis de l'Alt Empordà. Em sembla que hi ha al voltant de 30 senyalitzacions vinculades a la retirada republicana, a la Segona Guerra Mundial, d'alguna manera, a les anades i vingudes, al pas de la frontera. I això també crea una mena de territori museu que dona moltes opcions de cares a plantejar activitats, des de visites, rutes, itineraris, i a treballar amb aquesta visió més àmplia. També se li dona molta importància a la memòria del testimoni, de les persones que van patir l'exili. Una sala, per exemple, està dedicada al testimoni, no només parlar de grans personalitats o de grans fets, que també se n'ha de parlar, evidentment, però alhora també incorporar aquest vessant més, aquesta història que es diu des de baix, arran de terra.